I estem de nou a Ràdio Escaqueo, la ràdio més lliure de Barcelona. La ràdio que obre el micro entre cervesa i cervesa. Són les 12 del migdia, avui és 22 de maig de 1992 i les Olimpiades s'acosten. No crideu molt l'atenció amb la vostra actitud inconformista. Recordeu que el gran Covid us vigila. El nostre telèfon està obert per trucar quan vulgueu i dir la vostra. Bon dia, Barcelona!